Hola, estem a l'Hospital Sant Joan de Déu. Què passa si t'han d'ingressar? No pateixis, que ara t'ho expliquem. Podria ser que en el teu ingrés entressis per la sala Arcoiris o per admissió. Una mica perdut, oi? Ara te'n donem els detalls. Ja estem a la sala d'admissió. Aquí arreglareu els tràmits administratius, et donaran el número de llit. No cal que vingui tota la família. Has seguit les instruccions del full? Sí, i tant. M'acabo de dutxar, m'he rentat el cap, he deixat els pírcings a casa, m'he despintat les ungles. T'han dit que havies d'estar en dejú? Sí, tinc una gana. Per a poder, havies d'anar a la sala Arcoiris. Seguiu-me. Aquí, una infermera mirarà que estàs en condicions d'ingressar i et mediran i et pesaran. Però tranquil, que aniràs ben acompanyat. Ja som a quiròfan. Fins aviat. Entrem a l'habitació. I en aquest mando tens els botons de les llums i el meu, per si necessites. I amb aquest mando puc jugar amb el llit. Però no oblidis de portar tot el que necessitaràs. El xampú, l'ordinador, la música, el mòbil, el raspall de dents, les fotos, Els jocs. el crem hidratant. El teu gosset. i el còmic. Si engegues la tele, recorda ficar el volum moderat. I quan et trobis millor, podràs baixar al racó jove. No oblidis els teus drets.